Hola, sóc Anna Mafé, tinc 56 anys i estic en la Muixaranga de Sueca des del principi. Allà per l'any 2005, uns quants amics del casal Jaume I emprenguerem esta aventura que arriba fins ací i veurem fins a quan. Jo sóc Sarai Pérez, tinc 26 anys, formo part de la Muixaranga de Sueca des de l'any 2018 i em vaig apuntar perquè volia fer alguna activitat relacionada amb la cultura popular valenciana i la Muixaranga de Sueca me cridava l'atenció. Ara per ara, a la colla som unes 60 persones, més un gran grup de xicalla, en total serem uns 70, i ens ajuntem per a poder fer figures humanes. Clar, la colla canvia en el temps i mai en som prou. Sempre fa falta que vinga més gent perquè així és com podem evolucionar l'activitat real que és la de fer muixaranga. Jo en principi me vaig apuntar a la muixaranga perquè m'apetia fer alguna activitat relacionada amb la cultura popular valenciana i a partir d'ahí fer muixaranga concretament me va encantar i des del primer moment vaig a no he fallat quasi ningú divendres als assajos perquè a banda de l'activitat muixaranguera en si t'aporta moltes altres coses com socialitzar, trobar-te amb persones que acaben seguint amigues que no veus en tota la setmana, xerrar en el grup. Pues en realitat és una activitat molt reconfortant. Jo no estic al nivell de Sarai, que ella fa una activitat més física, entenent el que li pot aportar estar allà dalt, però clar, per a que ella puja dalt, els altres hem d'estar baix. Aleshores, físicament tampoc té cal una condició especial. Tots valem i gaudim i per igual quan la figura es aconsegueix, quan abaixem, és una experiència que de veritat és difícil explicar en paraules. Alguna cosa que destacaria molt en la relació que tenim la gent de la colla és aquesta relació intergeneracional. Tots cabem, tots ens relacionem, els xiquets, els majors, els menuts. Moltes vegades els pares que tenen els xiquets menuts troben un moment d'esplai on poden oblidar-se d'ells perquè altres persones que no en tenim, tenim ganes de jugar, tenim ganes d'intercanviar amb la gent gran i de veritat que et dona una satisfacció molt gran veure les distintes perspectives de les persones que integrem la colla. I també la motivació d'algunes persones majors que pot ser des de fora ningú s'imagina que pot arribar-li a emocionar tant formar part d'un grup i simplement el fet de formar part del grup ja és algo molt especial. Jo penso que la muixaranga de Sueca, a banda dels beneficis que et pot portar personalment a cada persona del grup, a nivell de benestar col·lectiu o de la localitat de Sueca, aporta molta vitalitat mitjançant les seues actuacions. També és una manera de que la gent que ens veu conega una forma de fer cultura popular valenciana que pot ser, o que segurament si a Sueca no hi haguera muixaranga no coneixerien. A banda, participem en altres col·lectius, no, Anna? Sí, sempre que ens criden la colla és solidària i participa en altres actes organitzats per altres associacions i, per exemple, sempre estem presents en la festa del CEAR, anem al Dia de la Pau a l'Escola de Cervantes i a qualsevol altra manifestació organitzada per altra gent. Sempre ens agrada col·laborar i ser solidaris. Eh,
El fet que la muixaranga necessite gent de totes les edats i de totes les condicions físiques fa que la colla siga alguna cosa viva i que va canviant en el temps, perquè aquells xiquets que començaren ara ja són majors, ja són als saors, us porten amics, altres porten coneguts, i sempre diem, i no ens cansarem de repetir, que necessitem més gent perquè la colla puga evolucionar a nivell físic, a nivell d'augmentar les figures, sempre necessitarem més gent. I segur, segur que trobaran una activitat que te plena molt i que és impossible de poder saber què aportes si no vens i estàs dins. És una activitat que, a banda de que per naturalesa necessita de tot el col·lectiu, a banda també te relaciones molt en altres col·lectius o en altres entitats, perquè la muixaranga sola tampoc pot existir. Necessita els músics, necessita l'espai públic de la localitat per poder mostrar el que fan. Necessita espais com el Casal Jove per a poder assajar les figures. Al final, estem en contacte no només entre nosaltres, sinó amb moltes més persones del poble. En la mesura en què hem pogut, sempre ha donat suport a algunes causes en les que nosaltres trobem que s'ha de donar suport. Algunes d'elles, pues, per exemple, la recuperació de la memòria històrica en el nostre poble. El 8 de març participem de la manifestació de València fent figures no mixtes. El dia de, com ha dit abans, de la festa del CEAR, fem un taller allí per intentar integrar a totes les persones i sobretot a les persones nouvingudes també en la nostra cultura. Intentem participar de tot allò que nosaltres considerem que s'ha de donar suport. No som només... La muixaranga de Sueca té sentit perquè no només és fer torres humanes, sinó que va molt més enllà. La colla normalment ens reunim per assajar tots els divendres. De vegades, quan una actuació és important, com pot ser la de festes per la Mare de Déu, hem d'intensificar aquests assajos. I també tenim moltes eixides fora perquè l'activitat de la muixaranga és una activitat que col·labora també fora del poble. Hi ha altres colles que ens criden i allí també coneguem gent, compartim activitats. No és una cosa de... no és una activitat de competició, sinó de col·laboració, sempre. Aleshores, i de convivència. El que passa és que actualment a Sueca nosaltres no tenim un espai sempre fix on podem assajar, que és una cosa que reivindiquem i que no ens cansarem de reivindicar, perquè necessitem aquest espai, dotar-lo d'algunes instal·lacions que ens ajudarien a poder assajar i poder anar progressant. I aquesta reivindicació sempre, allà on podem, l'hem de fer. I també tindré aquest local, a banda de poder fer les instal·lacions que estava dient Anna, ens donaria un poc de calma, perquè moltes vegades assagem al carrer i en el moment en el que fa fred o plou hem d'estar a última hora parlant en tots els locals que hi ha en Sueca, Casal Jove, Trinquet, Casal Multiusos, a veure quin de tots ens obrin per a poder assajar. I això és una cosa que ens agradaria que no passarà, sinó que nosaltres sabrem que tenim un lloc on ploga, faça fred, neve, els divendres podem anar allà a assajar, perquè al final sense assajar no podem actuar en els actes que se fan per al poble. És important que qualsevol associació, organització, entitat de Sueca que crega que mitjançant la seva activitat pot beneficiar la salut de les persones, ja siga física, mental, com siga, estiga dins del fòrum. A banda, com a muixaranga de Sueca, jo crec que a nosaltres ens aporta també conèixer la realitat d'altres associacions, estar en contacte amb altres associacions, conèixer a gent d'altres associacions que moltes vegades
saps que existeixen o inclús no saps que existeixen, però no coneixes ni el que fan ni les persones que la conformen. I al final això crea un vincle que també és molt bonic perquè esteu en continu contacte i participant conjuntament per a el benestar col·lectiu del poble. La Muixeranga de Sueca, a banda d'haver participat activament en l'organització de les diferents accions que s'han organitzat des de Saludem-nos, el motiu pel qual nosaltres començarem a formar part i coneixerem el grup va ser perquè ens convidaren directament a participar en l'acció Saludem-nos i Versem al poble, que mitjançant les nostres torres humanes apegaven plaquetes en els noms dels carrers en versos del baix. Encara que la Muixeranga no té com a objectiu arribar a fer més i més altures, hem de reconèixer que és un repte el poder anar pujant, evidentment. Per això es necessita més gent. Nosaltres, avui per avui, estem molt contents perquè la colla ha portat una evolució molt bona, ha tingut moments molt mals i que n'hi ha que reconèixer que certes persones que elles saben qui són van tindre un gran coratge de mantindre aquesta colla viva quan a voltes eren 4 o 5 persones les que anaven als assajos. Ara no estem en aquest moment, estem en un moment de créixer i estem segurs que una gent porta una altra i aquesta cadena de gent és la que faria aconseguir un gran repte que seria pues, això, aconseguir més altura, però també que la colla fora més gran, encara que ens quedem en la quarta, dona igual. Volem ser més gent i poder fer possible que la colla seguisca cap amunt. Qualsevol persona que vulgui participar de la Muixeranga de Sueca, ja siga de Sueca o de qualsevol poble del voltant, pot participar, vaja, sense preguntar-ho. El que sí que és important és o bé que entren a les nostres xarxes socials, com per exemple l'Instagram, que nosaltres publiquem un calendari en els assajos que fem i on els farem, però com que està un poc complicat saber on farem l'assaig, a no ser que tinguem algun lloc concedit durant unes setmanes, és important o que mitjançant de l'Instagram, per exemple, pregunten o que si coneixen a qualsevol persona li parlen directament preguntant-li on assageu, podria anar, inclús podem quedar amb ells abans, que se senten acompanyats, que no hi ha ningú problema i que això, que o parlant a qualsevol persona que coneguen o posant-se en contacte mitjançant les xarxes o jo crec que també hi haurà algun telèfon per ahí, Facebook, d'alguna persona de la colla. Avui, un exemple, m'ha parlat una de les treballadores del CEAR, diguem-me, que si la setmana que ve podien vindre els usuaris del CEAR a participar en nosaltres i jo li dic que això no cal ni que no han de demanar permís per fer això, que cada setmana, si saben que hi ha assaig, pot vindre qui vulgui. Bé, pues, m'agradaria aprofitar el moment per a convoyar a la gent que estiga per ahí, que a lo millor ja li ha mogut el cuquet de la Muixeranga o a lo millor no, a convidar-los a que vinguen perquè ja vos hem dit que tots sou necessaris, fem falta totes per a poder fer créixer esta Muixeranga que està vivint un moment molt especial. Jo animo a totes aquelles associacions que encara no participen del Fòrum Saludem-nos a que peguen el pas, a que el coneguen, a que participen, perquè al final ningú sap millor com millorar la salut del poble que les pròpies persones que viuen en ell. I aquestes persones estan en les associacions del poble i és important que participen activament.